La penya segueix cremant etapes per afrontar amb garanties el debut a la Lliga Endesa. Avui el CIEC Joventut s'ha desplaçat fins a Platja d'Aro per disputar un nou test de pretemporada. En un ambient festiu propi de la Diada de Catalunya, els vertinegres s'han imposat amb claredat al Bàsquetbol Club Kiev ucraïnès per 92-79. Els aficionats del Joventut han pogut gaudir d'una gran primera part, on la penya ha estat molt superior. Al segon temps les forces s'han igualat, però els de Salva Maldonado no s'han deixat sorprendre. Com ja és habitual en aquesta pretemporada, els jugadors més joves han disposat de molt protagonisme. Contra el Kiev, Àlex Barrera i Jonas Caben han estat els màxims anotadors de l'equip, amb 14 punts cadascun. L'ale finlandès ha anotat 4 triples, tot i que en defensa no ha pogut fer res contra l'encert exterior dels ucraïnesos. El tècnic del Fiat Joventut, Salva Maldonado, corregia una i altra vegada les posicions dels seus jugadors. Després d'una gran primera part, la penya marxava al descans guanyant per 53-32 i Llemvives feia l'última cistella coincidint amb el xiulet final. Els jugadors vertinegres es van retirar cap als vestidors. Per altra banda, integrants de la plantilla amb problemes físics com Sabané i Pere Tomàs es quedaven a pista. Alhora, Tony Gaffney, també lesionat, parlava amb la nova incorporació de l'equip, el nord-americà amb passaport congoler Moses Ehambe. L'ex dels Iowa Energy de la Lliga de Desenvolupament de la NBA debutarà en el proper amistós de l'equip. Mentrestant, sobre el parquet, els dos equips disputaven ja el tercer quart. A poc a poc el Kiev ha anat retallant distàncies i és que la penya ha patit un petit col·lapse en atac perdent diverses pilotes consecutives. Al final, però, els vertinegres han readreçat la situació aconseguint diverses cistelles fàcils. Jordi Trias es maixava després d'un contraatac i Mani Quezada anotava una bomba i un triple que sentenciaven el matx. El Joventut repetirà amistós contra el Bàsquetbol Club Kiev el proper dissabte 15 de setembre a la localitat d'Olot. Als dos equips, moltes gràcies al BC Kiev i al
Joventut, un aplaudiment per ell.